fitxa de rol que puja aquí dalt. Totalment de sèrio. L'Adri us explicarà com es fa i quins... Bones. Hola. Què tal? Per aquí? On vulgueu. Que depèn de quan hi hagi. Vale. Hola, bona tarda. Perdó? Hi ha coses que s'hagin d'ensenyar de la taula? No. No. Bueno, a veure, si puc ensenyar coses, però Com dados. tampoc he preparat imatges. És un taller, no era una exposició, era per fer nosaltres. Vale. Algú ha jugat a rol algun cop aquí? En mi vida, Julio. Jo sé un poc, sí. Un cop, vale. Molt poc, jo. Bueno, a veure si... Sanfaino, calleu. Hombre, ja. Vale, doncs un joc de rol és, en aquest context que estem de fantasia i ciència ficció, seria traslladar-nos a nosaltres mateixos a un món de fantasia o ciència ficció. Vale? Hi ha molts jocs de rol, però en aquest cas serà ambientat en un món fantàstic on nosaltres serem els personatges protagonistes o un grup protagonista de l'aventura o les aventures que visquem en aquest món fantàstic. Vosaltres em sentiu? És important. Però això no et sento. Pues pugeu aquí també. Sonoro. Omplir una fitxa amb tots. Vale. Això és com un joc de taula, però no hi ha tauler. Hi ha el llibrot on ens explica com es juga, o llibrots diversos. I el més important, que seria el que farem aquí, per introduir-nos, que seria la fitxa del personatge. La fitxa del personatge és com un full on apuntes com t'imagines el teu personatge. Doncs és un món fantàstic, la raça que és, si és un elf, un nan, un humà o el que sigui, el nom del personatge, i després, depenent del joc al que estem jugant, doncs potser et demanarà ser un mag o un guerrer o el que aquell món tingui predeterminat segurament per establir com series. La gran majoria de jocs de rol també tenen unes estadístiques que són les que representen les qualitats del teu personatge. O sigui, una intel·ligència, una força, un carisma, que vindrà determinat per uns números, perquè cap a la fi a l'hora de jugar són tot mates, realment. I això és el que anirem veient ara. Hi ha diverses fitxes, diversos tipus de fitxes depenent del joc de rol. Tenim, per exemple, a mi m'encanta aquesta, encara que mai he sabut jugar, és un joc de rol que es diu Ànima, i això, us ensenyo primer a vosaltres. Això és la fitxa del teu personatge. Això són totes les dades i qualitats que necessites. Sembla un examen xungo La de càbala. A l'hora... Sí, la càbala. Hòstia. A l'hora de fer el teu personatge. O sigui, són 4 fulls d'aquest estil. Uau. Vale? O sigui, potser aquí tens el color dels teus pets en algun joc i tens que posar en quin color són, no sé. No, mai he sabut jugar això, ni m'he molestat perquè se'm fa massa gros. Molta feina Però hi ha bueno, aquí. molta feina. És un projecte. Entenc que això és per partides de rol llargues. Això és per partides de... Bueno, jo crec que potser és més llarg fer la fitxa del personatge que després jugar, saps? Vale. És divertit començar a jugar i t'has mort només començar o alguna cosa així. Tens que fer una altra. No. Per contrapartida, vaig trobar un joc de rol dels 90 que es diu Jovian Chronicles, que aquesta és la fitxa del personatge. Sembla una factura de comprar pomes a l'engròs feta amb Excel. Total. Això. Vale. Avui dia ja es fan coses més estètiques, com la de possiblement el joc més famós de rol del món, que és Dungeons and Dragons. Vale? És bastant més detallada, amb punts concrets on tens character name, el nom,
força, destressa, totes les coses col·locades i repartides. Aquest joc no està en català, vale? Normalment es juga en anglès o en castellà, aquí. Però clar, com és tan extens i tan famós, hi ha un munt de gent que fa les seves pròpies fitxes, decorades com sigui. Aquesta, per exemple, és una fitxa que està en català, vale? Que seria la mateixa fitxa però amb una temàtica de marina o de krakens o el que sigui. Vale? Seria les dues comparacions, si diríem. Jocs de rol en català hi ha realment pocs, per desgràcia. Un dels que va sortir fa poc i em sembla molt interessant és, a més, l'Anell Únic, que és del Senyor dels Anells, vale? Aquí seria la fitxa. Tampoc és molt complexa, tenim estadístiques com força, cor, enginy i habilitats que depenen d'aquesta estadística. Vale? I realment jugar amb això és bastant fàcil perquè tens bastant clar on tens cada element i si, jo què sé, estàs pujant una muntanya i tens que fer una tirada per veure que no rellisquis cap en baix, doncs faria per exemple força o atletisme o el que sigui. Ho tens bastant clar col·locat. I per últim tindríem d'un altre joc de rol que seria el Goblin en català, que la fitxa seria aquesta, potser més simple encara, que serà la que omplirem avui per fer la prova de com crear un personatge, com donar vida a un personatge, un avatar dins d'aquest univers. Tinc milions, així que si voleu agafar una fitxa... Públic és tímid. És tímid, home. I tinc llapisos i bolis també. Si us fa mandra pujar, podeu omplir el vostre personatge aquí. Vale, quin és el nivell més alt que em puc posar? Vale? 2 trillones. Com en molts videojocs de rol, sobretot i tal, el teu personatge té unes habilitats o uns encanteris o el que sigui, que seran els que faràs servir durant la teva aventura, i un nivell que aniràs pujant a la vegada que pujaràs les teves estadístiques o aprendràs habilitats o conjurs nous, seràs més fort, tindràs més vida i podràs enfrontar-te a reptes majors. Potser millor que boli i llapis. Espera, que tinc llapis per aquí. Crec que el temps se'ns està... Tinc una unitat. no, vale. No, jo tinc... És que He portat llapis també. Tinc un de Frozen, una mica desgastat. Estem fent la declaració de la renta. Sí, una mica. Ja més és meu, No. Home, sí, és de l'Elsa Frozen, és meu. Bona tarda. Però si hi ha un boli o alguna cosa. Ha dit que Però el llapis, per si hi ha que borrar alguna cosa. Normalment les fitxes es fan en llapis Gràcies. perquè realment en qualsevol moment pots perdre la vida i tens que posar-te la nova vida, quanta vida et queda, o guanyes més força i tens que posar quanta força et queda. Llavors és borrar, escriure, borrar, escriure. I aquí una goma, per qui necessiti goma. Que guapa. Ai, Cris, que no tens llapis. És un porquet. Vale. Molt. Nom del jugador. Nom del jugador, Bert. aquesta part és bastant fàcil i bastant previsible. A dalt de tot teniu per posar el vostre nom, per saber que la fitxa és vostra. Oye, no me traes el libro. Una tramposa. Com el personatge. Pues el nom que... A l'altre costat tindríem l'espècie i el gènere, que en aquest cas el joc de Goblin sí que té diverses espècies, o sigui, podrien ser les races que pots jugar, que serien humà, androide, minairó, minairó, però com estem fent una demo podeu posar l'espècie fantàstica que més us sembli. No sé si teniu un setting favorit, un setting com el Senyor dels Anells o qualsevol World of Warcraft, qualsevol cosa.
Puc fer... Déu de la destrucció. Va, ja Hi ha un joc de rol d'Hora d'Aventures que tot, l'espècie, el gènere, la teva... el teu ofici, el que sigui, és el que tu et dongui la gana. Pot ser no sé, una molla de pa, si vols. Endavant, tot teu. Em sembla bastant curiós que et dongui aquesta llibertat de... Sí. T'oblides. Bé, és que el món d'Hora d'Aventures és una mica així, també. És molt random. Sí, Hora clar. d'Aventures. És Jo seré un mag. el mayordomo menta, no? Exacte. I Don Polvorón. I el gènere... Si teniu dubtes, us puc dir les que hi ha oficials del llibre, que serien l'humà, Mag senyor. el cíborg, seria mig humà, mig androide, l'androide complet i el minairó, és el petit. Cadascuna t'atorga algunes habilitats especials. Per exemple, el minairó té més evasió. D'acord. A l'hora de badir és més hàbil perquè és més petit, però potser té menys moviment o menys força, perquè clar, al ser petit no pot córrer igual de ràpid o aixecar objectes igual de pesats que altres races, no? Això també li dona un transfons a la raça que vulguis agafar, ja depèn del personatge que vols representar o quines prioritats vols tenir a l'hora de viure aquesta aventura. Abans he podem triar fullejat qualsevol. aquell llibre Sí? i m'ha semblat que era més difícil jugar com a humà. Entenc que... Jugar com a humà és més difícil perquè aquest llibre es va... Les races del llibre es van escriure com per donar-li una dificultat a l'hora de jugadors nous. Vale? Potser podrien jugar com a androide, que és immune a avarir o a desagnar-se o coses d'aquestes, i en canvi un jugador més veterà que vulgui viure una aventura una mica més crua, més difícil, podria jugar un humà, clar, amb totes les dificultats que implica ser un humà normal en un planeta desconegut, selvàtic o amb monstres. D'acord. Llavors seria aquí el contrapunt. En altres jocs com en Dungeons and Dragons, que realment tot està més o menys equilibrat, si el que t'agafis pots tirar endavant. Clar. Aquí no, aquí pots tenir un mode fàcil o un repte. Què hauré escollit? Jo diria el Alfa. Jo soc un mag. Un mag. Jo Bueno, soc això un potser mag. seria un altre... Bueno, sí, està bé, un mag. Com a professió, llavors. La gràcia d'això és que tots són mags. Ui, Vale, Però està bé, no pot ser d'espècie em faré un troll. un troll. Guai, m'agraden Troll els de trolls. Jo me faré Menairo, va. Ja Un minairo? anava Sí, vinga, va. La elfa al final no. Humà no binari. Humano binari. Ja que hi som. Està bé. Gènere fluid. O sí, bueno. I tu has triat? Mineiro, Minairo. de gènere fluid. Molt bé. Sí. ¿Qué més? Bons minairons. Assumpció és que eres tu padre, no? El nom del personatge, si teniu alguna cosa en ment, la podeu posar o podeu posar més endavant, o si sou persones que dubteu sobre com dir-vos, no Soc el troll Covaceri. us preocupeu, Covacenius, Jordi, està bé. Vale. De la dinastia dels Covacerius. Les ascensions en aquest joc vindria a ser la teva professió. Si és un mag, un guerrer o el que sigui. Vale? Llavors, les opcions que ens donen, si no voleu escollir una que us agradi, serien el mirmidor, que seria com el tanc, el cavaller resistent, amb més salut i més aguant que l'altre. El magus, que seria especialitzat en màgia poderosa, no aguanta tant, no té tanta defensa ni tanta habilitat o destresa, però desenvolupa millor amb la màgia. Està l'assassí, que és el típic que escolta les ombres, acutxilla per l'esquena, Missions... El brivall. Que fa parris. o el Sigilo. tipus de màgia que fa és màgia de parir o de foscor o de mort, coses d'aquestes més fosques. I per últim tenim el que és el xamà, que és per una part el que seria més amb una reserva de màgia més gran per poder llançar més quantitat de conjurs. Normalment fa d'utilitat o de senador del grup, i també se li dona bé parlar o tractar amb altres personatges. A l'hora d'estar fora de combat, refereixo, perquè hi ha la part que seria més de combat, amb les estadístiques o conjurs més de combat, com tota la teva interacció que pots tenir al món que et planteja l'aventura, com pot ser
trobar un tresor en unes ruïnes o convèncer algú perquè t'ajudi o et doni algun objecte, el que sigui. Llavors serien aquestes. Si no voleu escollir una vostra, seria el Mirmidor, el Magus, l'Assassí i el Xaman. Jo he decidit ser un xaman. Un xaman? Sí. Jo sé qui serà. Mag. Magus, t'ha convençut? Assassí. Assassí, guai. Sí. Ets el Magus. Vale, forma física. Vale. I ara que ja tenim més o menys definit, clar, ara tenim ja la raça i a què es dedica el personatge. Ja podem tenir un motlle al cap de què serà el nostre personatge a aquest món. Poder fins i tot dibuixar-lo, si us fa il·lusió, on posa el teu personatge, vale? Aquí a la dreta, doncs poder fer un dibuixet. És que no sabem dibuixar. Això, aquesta és la millor part. Si saps dibuixar no té gràcia. Si no saps dibuixar és quan ve la veritable inspiració. Estic fent un bar. Magnífic. M'encanten. Vaig fer una mena de pijama, pel que sigui. Quan acabeu el dibuix, m'ho dieu? És tot un xaman. Tot un xaman, està fet de xamània. I no té dos, té tres ulls. Cada cop millor. No, ho has vist? És terrible. El meu talent pel dibuix. Ja està. És preciós. Vale. Vale. Podeu continuar després, si no, si voleu. Sí, sí. Això, em sembla el link aquest. Sí, cert. Vale. Ara escollirem les estadístiques. O sigui, com de forts, àgils, intel·ligents o calmats sigueu. Vale? Com s'escolleixen les estadístiques? Doncs bé, cada estadística tindrà el valor de 6 més un resultat d'un dau de 4. Ai, un dau de 6, perdona. Ai, 4 més un dau de 6. Llavors són 4 estadístiques a les que restant forma física, agilitat, poder mental i temprança. Llavors llançaria 4 daus i tindria 4 més el resultat, que seria aquest. 9, 5, 9 i 6. Val. Vale? Una part, si diem 4. Vull jugar això. I l'ordre es pot escollir? L'ordre, quan ho tinguis, decideixes on va quedar. Tens 5 minuts. No sé. Tu primer. Esteu aquí amb el sorteig, fent... Soc jo. És el troll Covasenius. Vale. És un Com has dit que s'havia de tirar? Tira els 4 daus. 4, em falta He un. fet 2, 4, 2, Que 4. te'n doni una. Quin gran poder. Llavors Vale, això doncs, li he sumat 4. apunta-t'ho. 4 més això. 4 més això són 6, 8. Vale. Si vols apuntar els números i jo agafes I llavors daus. apunto a part i després decideixo on va Soc una cadascú. mica gilipolles, D'acord. Que te'n falta I un. me queden No, 2 i tens 4, ja no? està. 4 daus eren, Torna'm a no? tirar aquest punt. Això us guanyarà. 6 més 4, no? 6 més 4, 10, 6 més 4, 10, 6 i 2, 8 i 6 i 3, 9. 8 i... Aquesta Vale. No, Per de exemple. 4, no? En cas del Mirmidor t'interessa tenir És més 4. més 4. Vale, per tant, En cas del 6. Mirmidor t'interessa tenir bastant forma Temprança. física. seria Bueno, 10. com a Agilitat. comunicació amb la resta, Forma no? física 6, agilitat Jo entenc que 8, temprança perquè... Vale. Poder mental el 6, fet de perquè sóc mantenir-se molt bé. tranquil Sí. Perquè sóc un en troll. situacions No, això està bé. complicades. I temprança 8. 8. El mojo. Jo ho entenc així. Tens un mojo. Roba de mi bollo. Austin Power. Sí, Vale. sí, crec que En tens cas del Magus, òbviament, el poder mental serà l'habilitat principal. I en cas de l'assassí serà, òbviament, l'agilitat. L'agilitat, no? I la velocitat? He agafat el número més alt.
Com es calcula Sí, la no sé velocitat? si hauria de canviar. La velocitat depèn de la teva espècie. Soc un troll. En cas del troll, mira. Tens aquí la velocitat. Mira. Virtut mores, que consisteix a moure els plaers sensuals. Vale. La velocitat són els metres que es poden moure cada torn, Vale. vale? Del combat. I el troll? Al cas del Minairó serien 4 metres cada torn. Sí. El Minairó seria un 4. Sí. I cada dos és molt bé. En cas del... El Mirmidó, quan? Seria... Ah, és Cyborg. Cyborg. El Cyborg crec que són 5 metres cada torn. Igual que l'humà, que serien 5 metres de velocitat. I en cas del troll podríem posar-li... 80. Com és d'alt el teu troll? El meu troll no és molt alt. No és molt alt. Va amb bastó perquè no és molt alt i vol que vegin. Doncs posa-li 4. Perquè si va amb bastó potser és que camina malament. També. No és un bastó de xaman, és un bastó de coix. Un bastó de coix. És molt llarg, però és de coix. Vale. I després, a partir d'aquestes estadístiques, trauríem la resta, que seria la vida. La vida és 5 més la forma física del personatge. La vida hi ha dos, una barra a dalt i una a baix. A baix tindries la vida total, que seria aquest 5 més la forma física del personatge. I a dalt? La que tinguis en el moment del joc. No? I la dalt, la que es tinguis en el moment, que en aquest cas seria la mateixa perquè no hem perdut vida de cap cop. I el manar. I el manar és 20 més la temprança. 20 més la temprança. I serà el que gasti cada personatge a l'hora de llançar els seus conjurs. D'acord. I l'armadura? Però veus que que llances un Sí, conjunt, millor. Sí. Trampes. te quedes a 0 i has de recarregar? O... Tens que recarregar. Tens que fer un descanset o prendre una Coca-Cola per recarregar el manar. Dues estadístiques importants també serien l'evasió i la resistència, que l'evasió seria a l'hora de rebre un atac físic o un cop d'espasa o alguna cosa, esquivar-ho, el que fas per evitar que et dongui, i la resistència a l'hora de rebre un conjur, doncs per resistir-ho mentalment o físicament. Molt bé. Aquestes estadístiques, l'evasió seria 10 més la teva agilitat, i la resistència 10 més el poder mental. Profe, no escoltava. Ja. Evasió és què? L'evasió és 10 més la teva agilitat, I la resistència? 10 més el poder mental. A partir d'aquí ja podeu més o menys entendre com funcionaria el vostre personatge dins de la pròpia partida. Llavors, per exemple, les armadures són una cosa que s'estan aconseguint durant el viatge? Les armadures comences amb una bàsica al començament de l'aventura i durant l'aventura doncs, vas trobant o fabricant fins i tot les teves armadures. D'acord. Igual que les armes són l'objecte fatiller. L'objecte fatiller, Això ho has de parlar amb el màster, clar, que és el que et dona segons... l'objecte fatiller és l'objecte màgic principal que faràs servir. En cas del Mirmidó seria una espasa i un escut. En cas del xaman seria el teu El bastó. bastó màgic de coix. Bastó màgic. L'assassí fa servir un... Tinc una sensació bastant xula un assassí per aquí. Aquí tens un androide. Però després també esculls quin tipus de màgia fas servir, que hi ha elements, la mort, la vida, el foc... L'assassí fa servir una màscara especial. Tu segueixes. I en cas del mag, crec que era un bastó també. El cyborg Com que el m'has dit druida. que era? És diferent. El No, el xaman no és un bastó. Era És això. el penjoll de gran apotecari. Doncs també porto Tens que fer un penjoll, collar. no passa res. Jo em fico un collar. penjoll rapidíssim. I el mag crec que sí que porta la vara de poder, que és el bastó. Mira, ara porto un penjoll. És que Guai, jo he ficat que sí. una banda tenia una vara de coix i l'altra una És vareta un de fava. rapero, Sí, Un proxeneta sembla. també. Bé. Era un proxeneta mágico. Vale. Doncs sí, ja estaria. El bàsic D'acord. ja podríem tenir-ho aquí. Moltes gràcies. Un aplaudiment, encara que la majoria no estava aquí. Si us interessa el llibre de rol, està aquí la parada.